Per tal d'ajudar les empreses a pal·liar les dificultats econòmiques derivades de la pandèmia, aquesta setmana s'ha posat en marxa un nou servei gratuït per animar els empresaris a millorar la digitalització dels seus negocis. Aquesta nova eina que ofereix l'àrea de promoció econòmica de Roses no té cap cost i consta de dues fases. La primera consisteix en la recollida d'informació per saber el nivell de digitalització en què es troben els negocis a través d'una enquesta online ràpida, i una segona on s'ofereix una diagnosi i assessorament individualitzat de cada activitat entorn a les seves possibilitats de millora en el mercat digital. Fèlix Llorenç espera que tingui una bona acollida entre l'empresariat al considerar que avui dia és molt important per un negoci tenir presència a internet. Llavors el que es tracta és, en el fons, d'ajudar a les empreses de Roses a fer un pas més endavant, a tindre més presència online, perquè al final els separadors virtuals no és un complement, sinó que és una peça més de les empreses avui en dia. I el que volem amb això és donar a les empreses de Roses l'oportunitat de millorar i de tindre més presència a les xarxes i, per tant, millorar el seu negoci. Els comerços i serveis interessats en el digitalitzat ja poden accedir a l'enquesta online. A més, al finalitzar el procés també se'ls oferirà el llistat d'empreses del municipi especialitzades en digitalització de negocis per si no tenen recursos propis per implementar les millores que puguin recomanar a cada un d'ells a l'assessorament individualitzat.